Salut. Salut. Pomada. Bueno, gin en llimonada. Aquí a Ciutadella es diu gin en llimonada. A la Silla es diu pomada, però bueno, és el mateix. Tu m'ensenyaràs a fer més neutres, més ben fetes o no? Totes les que vulguis. A més, aquí a Ciutadella s'hi xerra molt, xerra molt tancat. Es fa més neutre aquí que a Maó? A Mollà, sí, per exemple, aquí el 10-10-10 és bastant present. Es diu 10-10? Què és això? 10 és 10, Sí? 10 és de deure Ah, val. i 10 És una manera de diferenciar les tres és es. les 3 és. Que som, diguéssim, a Ciutadella són bastant marcades. I nosaltres no... per exemple, deim beure. En canvi, a Maó diran beure. Beure. Nosaltres deim beure. Beure amb neutre. Neutre, sí. En canvi, a Maó diran beure. Jo no dic res i m'ho bec. Escolta, no, una ampolleta de gin llimonada no em podria... Bòtil, vols dir? Bòtil.